Gracias. Hasta siempre, amigos. Gracias. Vamos. Joan. Sí, espera, que no sigui un lloc... Què vols que et digui? De l'Arnau, què penses? De l'Arnau. Bueno, realment, si m'estàs parlant de l'Arnau em dona una tremenda tristor, perquè jo és un espai que havia treballat, que jo de petit, el meu pare m'havia parlat molt de l'Arnau, després es va convertir en cinema, i jo vaig conèixer l'Arnau realment quan el va reinaugurar el senyor Buira, i amb una revista, Sabaloles León, molta gent, i bueno, per mi va ser un plaer. És trist que ara l'Arnau, la situació que està, jo penso que és un teatre que ja es tindria que reformar, perquè si no penso que se'l menjarà el temps i se'l menjarà la humitat. I és un teatre que val la pena, els que esteu, que podeu, dins de la política, podeu realment aixecar aquest espai. Desitjo alguna vegada poder trepitjar l'Arnau a l'Arnau. Què vas fer a l'Arnau? Vaig fer una revista que es deia Risas i Roses en l'Arnau, amb la Rosa Valenti, Piper, va estar la Merche Lois, va estar la Teresita la Mojada, va ser una experiència molt agradable i va ser la primera vegada que jo trepitjava el món de la revista. Quant de temps? Vaig estar 8 mesos, després vaig passar a l'Eden Concert i després vaig tornar a Llantió i tot això. Quina època estem parlant? Estem parlant de l'any 87. 87, sí. Amb quina companyia actuàveu? Amb la companyia de l'Arnau, era la revista de l'Arnau. Directament la companyia de l'Arnau, i era quan l'Alemanya es va anar de gira, amb el Pirondelo i tot, i després jo vaig fer aquests 8 mesos, que va ser una experiència impressionant, perquè vaig viure a la revista, que jo això no l'havia viscut mai, sempre havia estat en petits cafès teatres. Molta sort. I gràcies. Una cosa pública no és només que sigui de propietat pública, sinó que realment hi tingui accés tothom. Jo crec que el primer, l'Arnau, recuperar-lo, apuntalar-lo, i després fer un projecte interessant. Jo crec que s'hauria de demanar, no sé com es fa això, si es fa per un concurs de projectes o d'alguna manera el més oberta possible, perquè fos un espai aprofitable. El problema de l'Arnau per mi és que hi ha molts festejadors i moltes propostes, i això s'hauria de fer un debat públic i que fos un lloc accessible a tothom, que si la gent del barri ho demana per fer un acte com aquest que hem fet aquí i tingui un accés amb relativa facilitat, per grups joves de teatre que comencen. També s'hi havia fet cine, per tant també s'hi podrien fer sessions de cinema, s'hi ha fet teatre musical, s'hi han fet moltes coses a l'Arnau, perquè té una vida molt llarga i ha viscut diverses vides, com tots els teatres del Paral·lel. O sigui, jo crec que el primer ara, i més urgent, és que recuperi, que s'apuntali, que es millori com està i després que es vegi per pressupostos i per concursos i per un cert debat públic que hi pugui participar el màxim de gent possible, cosa que a vegades no és tan fàcil, i que es puguin pensar coses que s'hi poden fer, perquè jo he sentit moltes opinions diferents i tothom, els que són de l'Institut del Teatre potser volen una cosa, els grups de teatre en volen una altra. El cas és que a vegades la gent que comença o que vol començar amb petits grups de teatre ho ha de fer a bars o a llocs que no tenen moltes condicions. Per tant, el primer que es faci, però després que es pensi que no sigui un lloc accessible a tothom, no que després, amb bona voluntat, però potser les coses no surten com hem pensat. Jo crec que és el que ha passat potser amb el Barça una mica, que a vegades no saps ben bé què hi fan o tampoc com s'intervé de forma pública en allà. Vaja, jo només diria això. No tinc clar el que s'hi hauria de fer ni com s'hauria de fer. Jo crec que el primer és conservar un teatre més del Paral·lel, que no es perdi un mes. Després ja com el farem, quan estigui això assegurat ja ho veurem. I després l'ús que se li dona sí que ha de ser objecte de debat i després ja anirem parlant, perquè això primer en teoria és una cosa i després a la pràctica la realitat és que sempre, sigui públic o sigui privat, sembla que s'acaben apropiant uns grups determinats d'aquests espais i no són tan oberts com potser haurien de ser. Vaja, això és el que penso jo. Molt bé. Dic la meva. No, a veure, sens dubte estic totalment d'acord amb el que diu la Júlia, i aquest primer pas de recuperar l'edifici, amb això ja estem totalment d'acord tothom,
des del punt de vista arquitectònic, que és una peça única a Barcelona, és l'únic teatre de barraca que queda i per tant s'hauria de recuperar. Ampliar-lo o no, això ja és una cosa que vindrà després, és probable que s'hagi d'ampliar, que s'hagi d'afegir algun element constructiu més per poder-hi encabir tot allò que ja veurem que s'hi pugui encabir. En aquest sentit, jo sí que tinc molt clar què és el que m'agradaria que fos el Teatre Arnau. Evidentment, la part de l'espectacle és vital, és cabdal, però a mi m'agradaria poder que hi confluïssin moltes coses més. El Toni parlava de l'Institut del Teatre. L'Institut del Teatre té un fons importantíssim, un dels més importants en quant a material del món de l'espectacle, dels que hi ha arreu d'Europa, i està en uns magatzems, està tancat, no es pot visitar, i per tant és una pena que tot aquest material, molt d'ell relacionat amb el paral·lel, doncs no el tinguem a l'abast. En la taula rodona que vam fer ara fa un parell de mesos es va parlar de poder recuperar els autòmats que el senyor Pablo Ornaque té en propietat i que es cediria gratuïtament al Teatre Arnau. Però no només això, vull dir, té material que ens permetria reconstruir les atraccions Apolo, té material que ens permetria reconstruir part del teatre espanyol. Un munt de peces que pensàvem que estaven desaparegudes i que no ho estan. No només no van desaparèixer, no només no es van destruir, sinó que estan perfectament conservades i que estaria molt bé que es poguessin recuperar. El centre de documentació és cabdal, tant la història de l'espectacle com la història del moviment obrer tenen el seu origen en el paral·lel, com a mínim la vessant més popular d'aquests dos aspectes de la història. Per tant, tot això ho hauríem de poder recuperar. Hi hauria d'haver un centre de documentació a l'abast de tothom, però a l'abast també dels especialistes, de tota aquella gent, de tots aquells estudiosos que necessiten tenir aquests arxius a l'abast i que actualment no el tenen perquè estan dispersos. Bé, aquesta és la idea, vull dir, poder fer confluir un munt d'elements que en aquest moment no existeixen ni tan sols com a lloc físic al qual poder-hi acudir i poder-hi fer ús. I a banda que també que ara l'Ajuntament serà tot un altre i que per tant la sensibilitat és probable que sigui també tota una altra. Però qualsevol projecte que parteixi de l'Ajuntament, ja estigui implicada la ciutadania o no hi estigui implicada, cal que hi hagi al darrere projectes ferms, perquè si no, no hi ha manera de fer desviar els diners per poder tirar endavant un projecte. Per tant, quantes més coses sòlides hi hagi presentades, més fàcil és que es tingui en compte el Teatre Arnau per poder-hi fer confluir tots aquests projectes. I bé, doncs res, en això estem, continuarem lluitant, recuperarem la barraca sí o sí, i això ho tenim molt clar, i després, com deia la Júlia, caldrà obrir un debat, és evident, caldrà que es facin propostes, no només per l'ampliació de l'edifici, sinó per veure què és el que realment val la pena aportar al Teatre Arnau. I així estem. Del Arnau. El Arnau pues es un trozo de historia de Barcelona y me apena mucho cada vez que paso por allí. Yo pienso que tendría que resurgir, y tendría que resurgir no solamente el Arnau, sino muchos sitios que lamentablemente ahora ya no están y, en fin, uno añora todo aquello. Espero que pronto no se resurja. Es mi deseo. Nada más. Gracias. Sí, ¿Teniu alguna experiència, algun record de l'Arnau? Més que tu. Pues dígale. Hicimos programas allá, hasta el Mirko y Mirko allá. Has vist? Al Mirko.
Mirto, explica. Quina època? No me recordo. Així per sobre, hombre. Però jo he estat moltíssimes vegades, i a Alemanya i a totes aquestes, hombre. No me'n recordo, de nom no me'n recordo de moltes coses, però jo hi he estat moltes vegades. I a l'Alameda al Còmico, i al Molino, i a tot arreu, perquè m'agrada molt el teatre. No s'ha agradat sempre molt venir per aquí. Som del barri d'aquí Viladomat i no s'ha agradat, la veritat. No s'agrada l'ambient, aquest és maco. I el que has de fer a aquesta edat és I això és el que s'ha de fer, reparar-ho, perquè està fet una merda. Sí, però això... Ell no pot fer res. Bueno, això serveix perquè altres pensin. Vale, molt bé, maco.